nosaltres disposem, entre altres coses, d'una assistència tècnica, és a dir, amb recursos humans, amb recursos materials, etc., per tal de reparar aquests danys produïts per aquests fenòmens meteorològics extrems, com han estat aquests aiguats. Nosaltres hem comptabilitzat que els municipis més afectats són Godall, són Mas de Barberans, Freginals, La Galera. Aquests són municipis de menys de 5.000 habitants que es poden acollir amb aquest tipus d'assistència. De fet, avui mateix ja s'estan fent les valoracions in situ perquè ells puguin aprovar els preus públics i la setmana que ve ja puguem intervenir des de les nostres brigades de la Diputació, però evidentment si són declarades zona catastròfica, Amposta inclosa, aquests municipis, fins i tot també Amposta, aquestes assistències, si les demanen, també podrien ser finançades al 100%. És a dir, demanem també a l'Estat que celeritat en les ajudes que ens dona. No pot ser que al setembre-octubre del 2025 estéssim executant les obres del DANA del 2023, no se mos hagi comunicat encara les subvencions que rebrem del DANA del 2024 i ja estem parlant de fer valoracions dels aiguats del 2025.